La setmana econòmica d'aquesta setmana enfatitzo la gran qüestió. Aprovació o pròrroga dels pressupostos públics de la Generalitat de Catalunya. I des del meu punt de vista, la resposta és claríssima. Aprovació de nous pressupostos públics de la Generalitat de Catalunya. Hem de pensar que el fet de no aprovar els comptes públics, millor dit, els pressupostos públics per l'any 2023, suposarà perdre oportunitats, com per exemple els fons europeus que necessitem per acabar de fer aquesta transformació de la societat catalana cap a la sostenibilitat i cap a la digitalització. Pensem que el Departament d'Economia del govern català acaba de revisar les previsions del Producte Interior Brut a la baixa, deixant l'estimació per aquest any 2022 en un creixement del 4,4%, quan el teníem previst d'un 4,9%. I és que hi ha detalls que són molt importants, que requereixen diner nou, idees noves, inversions. L'altre dia, analitzant les estadístiques de l'IDESCAT, vaig observar que l'impacte de l'agricultura sobre el PIB català no arribava a l'1%. És a dir, estàvem parlant de, en valors absoluts, 2.180 milions d'euros el que genera l'agricultura sobre un total de més de 244.000 milions d'euros que composen el valor del PIB a Catalunya. Jo recordo el president de la Fundació PIMEC que em va explicar que per ell el sector primari és crític, que va intentar amb el govern fer més competitiva l'agricultura, no? Aquesta pota del sector primari que és elementaríssima, mengem de l'agricultura. I ell va intentar que aquest sector fos molt més competitiu, molt més competitiu. Com ho va plantejar? Doncs, entre d'altres coses, fer que els pagesos poguessin tenir botigues pròpies de venda, per exemple, de fruita, i que no s'introduïssin al mercat intermediaris. Però, clar, tot això havia de ser un impuls des del govern de la Generalitat. Bé, necessitem pressupostos nous. La política és diàleg, és acords, i no podem deixar de banda que estem davant d'unes adversitats econòmiques molt rellevants, com per exemple l'alta inflació, com per exemple el fet que la indústria catalana no acaba d'enfilar-se, i després els reptes que tenim dins del terreny de la sostenibilitat i la transformació digital, que estan en una fase totalment embrionària. Evidentment, sense obviar el que són totes les polítiques socials i les necessitats que està portant aquesta nova societat digital, que potser fa necessària una renda mínima universal, ja que cada cop potser la societat requerirà de menys treball per part de les persones. Per tant, des d'aquest vídeo animo al govern de la Generalitat a que apliqui de la millor manera possible aquesta gestió, aquests acords, que facin política i que traiem endavant uns pressupostos nous per a la Generalitat i així aprofitar les oportunitats que se'n deriven d'ells. Moltes gràcies.